I més propostes culturals per aquests dies. Demà arriba al Teatre Principal de Vilanova l'obra El mestre i el mar, una obra d'Eu Manzanares que presentarà la companyia Mar Vivir i que compta amb el repartiment actoral amb l'actriu vilanovina Maria Armengol. Es tracta d'una obra de ficció de memòria històrica basada en la història real d'Antoni Benaiges, el mestre català de la República, que va treballar uns anys a Vilanova i la Geltrú abans de ser destinat a Burgos. El mestre va ser un professor trencador amb les directrius d'ensenyament de l'època i fou un referent pels alumnes que van aprendre gràcies als mètodes avançats que impartia, on donava veu als nens i nenes. En una promesa, el mestre els va assegurar que els portaria a veure el mar, ja que cap dels alumnes l'havia vist abans. La promesa es va esvair quan el juliol del 36 el professor va ser assassinat per les tropes franquistes. L'obra vol representar la història a través d'un recull de vivències reals en què es van trobar els quaderns que els alumnes de Benaiges escrivien per narrar una trama amb llums i ombres. Aquesta obra es podrà veure demà, divendres, al Teatre Principal de Vilanova, en dos passis, un a 6:15 i l'altre a 8:00 PM. Hi ha entrades disponibles. Nosaltres som 8 intèrprets que fem entre 2 i 4 personatges cadascun, per tant, és una obra força dinàmica i amb poca revestimenta, diguéssim. No hi ha gaire vestuari, no hi ha gaire escenografia, sinó que és la pròpia interpretació dels actors. Llavors, la nostra obra passa en dos temps. Una és el 2010, quan una noia de Barcelona viatja fins a Banyuelos de Bureba, aquest poble que et comentàvem, a buscar els seus avis, i allà coincideix amb l'exhumació d'una fossa de la Guerra Civil a la zona de la Pedraja. Això passa per una banda, i per altra banda fem un viatge al passat, a la infància del seu avi, i veiem l'arribada d'aquest mestre, d'Antoni Benaiges, al poble i de com trasbalsa a totes les famílies de la zona.